convertir una part de la imatge en blanc i negre, ho farem de la següent manera. Agafem una imatge qualsevol, com per exemple aquesta, apretant la tecla finestra, majúscules i S, seleccionem una part de la imatge que ens interessi. Una vegada fet això, se'ns posarà en el portapapers, obrim el GIMP, control V. Ja tenim la imatge en el GIMP. Llavors hem d'anar aquí on posa capes i veureu que hi ha la capa que hem enganxat. Duplicarem la capa. Ara tenim dues capes amb la mateixa imatge. Aquesta capa, com posa còpia de capa enganxada, que és la capa superior, el que farem és convertir-la en blanc i negre. Per tant, la seleccionem i anem a eines, colors i desatura, color gris. Aquí modifiquem els paràmetres segons ens interessi i d'acord. Una vegada fet això anem a l'eina goma. Recordeu que si no estan aquestes finestres les podeu activar aquí on posa acobladors tancat recentment i amb la goma esborrarem la part de blanc i negre que no ens interessi. Agafem la goma, mirem la mida, la fem una mica més gran i anem ràpid. Augmentem la imatge per poder treballar amb més precisió i el que farem, la posarem a 400 i el que farem serà disminuir la mida de la goma. Anem ràpid. Aquí m'he passat, però bueno, no passa res. La qüestió és fer la pràctica. I la imatge ja té una part en color i l'altra part en blanc i negre. Un cop fet això, la imatge l'exportarem i l'enviarem cap al model.